Merino, recercador de cultura popular, que serà l'encarregat d'oferir aquesta conferència Origen dels gegants a Catalunya. I abans, però, cedirem la paraula al senyor Jordi Villar, conseller de Cultura del Consell Comarcal de la Conca de Barberà, que és la casa que ens ha acollit per començar aquesta festa i que també està acollint l'exposició d'aquest 15è aniversari. Bé, bona tarda a tothom. Primer que tot, benvinguts al Consell Comarcal i també benvinguts a Montblanc. Aquesta, pels que no sou de Montblanc o de la Conca, és la sala noble del Consell Comarcal. Aquí és on s'hi prenen les decisions polítiques i però també és un plaer per nosaltres que aquesta sala sigui polivalent i també s'utilitzi per actes com avui, sobretot quan són actes de cultura i de cultura popular. És un plaer per nosaltres que els Amics dels Gegants, ja ho vaig dir a l'exposició de baix, a la inauguració de l'exposició, que hagin comptat amb el Consell Comarcal. També Josep Maria, cap de colla dels Amics dels Gegants, farà entrega del mateix obsequi al senyor Joan Miquel Merino, amb agraïment per I per tant, donem inici a l'acte i que comenci que sigui ell qui estem dins de l'acte. Però bé, hi ha una qüestió que és molt important. I abans de començar, normalment sempre li pregunto al públic què és per nosaltres, què sabeu el que significa els gegants. D'entrada, pregunto a la gent i tothom es queda bocabadat i ara em pregunten a mi. Tranquils, no, és una pregunta metafòrica, no us ho preguntaré i us demanaré cadascú què pensa. Perquè, curiosament, aquí tenim representacions de mons geganters. Tenemos representaciones de mundos de los gigantes diferentes. I el que sentim, i com és la tradició a Catalunya, és diferent, per exemple, com és a Madrid o a Leganés. I també en els rituals precristians i en la literatura medieval. I fins i tot la Bíblia, el sant llibre dels cristians, dels catòlics, ens parlen com si fossin uns semideus. Un gegant, no només a Catalunya, sinó a tota Europa, apareix en els llibres de les solemnitats de la ciutat de Barcelona a l'any 1424.